Fa 3 anys i 2 mesos també vaig perdre el meu fill d'accident. Com a tots els pares tinc molt enyorament. Tots. Els que estem aquí parlem el mateix idioma. El temps és una frase feta. Jo crec que el que més és l'ajuda de persones que estem com a nosaltres i de persones en una gran voluntat que són les que ens ajuden.